Hola, què tal? Hi tornem a ser. Quasi bé s'acaba l'estiu. Comencem segona temporada. Crec que el nostre amic Beguer haurà fet una careta nova. I si no, doncs algun programa o altre veureu que hi haurà algun canvi. El que sí seguim comptant és amb la presència d'en Quim Vila. M'ha passat volant l'estiu, eh? Sí, no? Un estiu que a tothom li demanes, què, com t'ha provat l'estiu? Si no fos que el llum, el gas, la gasolina està pels núvols, que ha fet una calor brutal, si no fos això, bé, no? Sí, jo ja vaig a Carnaval, per això, eh? Sí, saps? Ja? Ja vaig a Carnaval, jo. Hosti, sí. Però si encara no hem arribat a la Mercè, eh? Però ho fem, això, bueno, Corte Inglés, ja és primavera, eh? Vull dir que això va molt ràpid, eh? Això va molt ràpid, no? Escolta, volia dir una cosa. Aquest programa, al final, en comptes d'això no s'ho mirarà ningú, això s'hauria de dir, això no s'ho mirarà quasi ningú, perquè hi ha gent que s'ho mira, eh? Sí, sí. I els sí. Dic, què foteu mirant això? No veus que dura 5 minuts? On te vas 5 minuts de la teva vida? Que tu amb 5 minuts pots mirar-te 150 reels de l'Instagram. I pots fer 25 TikToks. On vas malbaratant la vida d'aquesta manera? Però jo crec que la gràcia són aquests 5 minuts. Sí? Sí. Però no és molt, 5 6 minuts. 6 no els aguantaria 6 ningú. 6 ja és insuportable. 6 a mi ja se'm fot llarg, eh? 5 minuts també. Sí, no et passa molt. Tu també? Sí, hasta nosaltres a l'hora de gravar. Sí que és veritat. Se'ns sí fa llarg. Ara no? Venia cap aquí i pensava, hosti, que es fa lluny això. Hosti, que se'm farà llarg això. Per cert, no sé si heu conegut el paratge. Estem en un lloc idíl·lic de la zona del Moianès, entre Collsuspina i Mollà, el poble del Gran Quim. Som a les coves del Toll, bueno, a fora, eh? Avui estem tranquils, no hi ha escoles, perquè aquí habitualment ara sembla una escola pública aquí. Puc fer allò que fa tothom quan no en té ni puta idea d'un tema i em parla? Sí, hola, clar. Bona tarda. Estem aquí a les coves del Toll, que és un dels paratges emblemàtics del Moianès, i aquestes coves són molt importants per la seva importància històrica i pel desenvolupament posterior que va tenir tot el que aquí s'hi va desenvolupar en els anys venidors. Llavors, aquí són les coves prehistòriques perquè són d'abans de la història i hi havia una gent que ja em perdonareu, però que a l'hivern devien passar bastant fred i a l'estiu bastant de calor, a no ser que es posessin a dins de la cova a l'estiu, que llavors estaven més frescos. A l'hivern suposo que també estaven més calents que no pas a la intempèrie, però, i amb això acabaria la meva intervenció. Jo ho recomano, eh? Ja ha fet una gran explicació, el Quim, però jo ho recomano que vingueu un dia aquí, que hi ha uns senyors aquí que us ho explicaran fil per randa. A més, són coves que val la pena. A més, jo havia estat aquí, n'hi ha una, que vaig entrar quan era petit, bueno, més petit, i hi ha com un lloc que vaig passar, que ara no hi passaria ni per ordre judicial, eh? O sigui, hi passaves arrossegant, o sigui que... O sigui, passaves perquè eres petit, no és que la cova s'hagi fet petita. No, hi passava perquè era petit i perquè no havia menjat macarrons per dinar. Saps aquells plats de macarrons que et fots per dinar? A tu t'agrada el formatge ratllat? Molt. Jo agafo el formatge quan me'l porto a la sopa. Tapo els macarrons. Ah, aquí està. Jo aquí faig està. El mateix. I si el del costat no el vol, també me li foto. També. I al final el que faig és intento guardar una mica de sofregit per emulsionar el formatge i fer com una mena de pasta per menjar-me el sol a acabar els macarrons. Tu també ets d'aquests, així? També sóc d'aquests. T'agraden els formatges, també? Tots. A mi, ja sé que ara... Aquests tan potents menys, però també. A mi m'agraden tots els potents, menys els de cabra. Ah, no t'agrada? Mira, aquell olor de boc, no puc amb aquell olor. Hosti, així és els formatges d'en Peyu, no... Ostres, ni els de Montbrú, que n'hi ha un que és campió del món, eh? Són de nivell. De cabra. Són de nivell. No vull dir res ara, però no vull influir amb la gent, amb els gustos de la gent, però entre segons quin olor... No sé, fa molts anys vaig anar a un dinar que em van convidar a crema catalana al final i no sabia que la crema catalana era feta amb formatge de cabra. I va ser acostar-hi el nas... Però de primer vaig fer dues cullerades. Llavors pensar, ai cony, vaig acostar el nas i tant com punt va pivotar, allò el paladar va sortir pel nas. Vaig fer com un sifon, diguéssim, amb la crema catalana i el formatge de cabra, i des d'aleshores, doncs, no... Si vaig parlant, al final m'hauria d'aixecar i hauria d'anar a rujar aquí a la Brana, eh? Per tant, caiem de tema. Tu ets d'aquells que seguim amb els formatges, que aquí hi ha lliga, aquí a les coves... Com, perdona'm? Que seguim amb l'ú dels formatges. Ah, sí, digue'm, sí, sí. Tu ets d'aquells que, si et porten vi blanc amb un formatge, dius, no, que ha de ser vi negre? No. Jo, si m'inviten, per exemple, i és car tot, ja m'està bé.
saps? Si m'inviten ja m'està bé. A veure, el que no em fotré serà alguna cosa que em foti mal, saps? Però vull dir, això, penso que això del maridatge, hi ha una part, potser hi ha una part que té una base científica i una part que té una base més aviat jetolífica, no? Perquè vull dir que saps, és allò del meló amb pernil i síndria mortadela, no? Al final, vull dir que no sé ben bé què és una cosa... Sí que hi ha una història que es veu que si l'acidesa no sé què contra l'altra contrarrestra... Ho diuen, sí. Però què vols que et digui? No sé què dir-te. Res. Escolteu, això seria un altre programa que l'hauríem de fer, un programa de cuina, que per cert en Quim hi entén força, i és un projecte que potser a la llarga ens aventurem. En tot cas... El que no vull és rentaplats. El que no vull, rentaplats no vull. No, això ja ho faria el productor del programa. Ah, perfecte, l'Albert. Sí. Va, perfecte. Sí, l'Albert és chico para todo. Com deia en Quim fa una estona, això no s'ho mira quasi ningú. Tornarem...